Hola, molt bon dia. Després de les tempestes que hem tingut este cap de setmana, arriba l'oratge més tranquil, amb més calma i amb unes temperatures que pujaran de manera notable, sobretot en la jornada de demà. Demà les màximes clarament més altes, avui una atmosfera completament diferent, l'atmosfera està ja amb una humitat més baixa, bona visibilitat, i unes tempestes, uns ruixats d'este cap de setmana que hem tingut 3 tongades dissabte de vesprada, la del diumenge de matí també molt activa, i la del diumenge de vesprada, malauradament, acompanyades de granís. Caldrà fer balanç dels danys de les precipitacions, del granís que ha caigut al llarg del cap de setmana i que sobretot també va començar, així veiem aquestes imatges, dissabte cap a la zona de Villar. Aquestes també són imatges de dissabte de Xera, i diumenge l'última tongada de tempestes, la que arriba de vesprada, també va anar acompanyada de granís i sobretot de molt d'acompanyament elèctric. Tinguérem, així veiem com avançaven les nuvolades des de l'interior. No van arribar el diumenge de vesprada a zones més bé, la part més activa cap a zones del litoral, i la part més activa va baixar per les comarques centrals. Molt d'acompanyament elèctric, són imatges des de València que ens envia Paco Burguera, imatges espectaculars, i és molt curiós que hem vist molts llamps, en aquest cas núvol-núvol, que són 5 vegades més que els llamps que hi ha del núvol a terra, però en el mateix llamp pot haver-hi més d'una descàrrega. De fet, a soles el 30% dels llamps que es registren tenen una descàrrega. El més habitual és que hi hagi en el mateix llamp, una vegada s'ha obert la línia, hi hagi més d'una descàrrega per tractar d'equilibrar aquesta diferència de potencial entre el núvol i la terra. Dissabte tinguérem els llamps sobretot concentrats cap a l'interior de Castelló, a l'interior de Castelló-València, algú cap a Alacant, i observen diumenge agranaren des del nord cap al sud, també se formaren algunes tempestes cap al litoral d'Alacant, però amb una clara augment diferent, més de 3.000 descàrregues les que tinguérem diumenge. Pel que fa a les quantitats de precipitació, valors que en alguns punts han sigut destacables per damunt dels 30-40 litres per metre quadrat. Així el que volem és fer l'apunt per a distingir entre el que és el llamp i la descàrrega. El llamp núvol-terra pot obrir, en aquest cas obrir el canal, i després hi ha més d'una descàrrega, i com comentem, a soles el 30% dels llamps núvol-terra són d'una sola descàrrega. De fet, l'Agència Estatal de Meteorologia avui ha fet molts tuits explicant quina és la situació, com es mesuren aquest tipus de descàrregues i de quina manera també es fa el recompte pel que fa als llamps i a les descàrregues. En aquest cas, el que veiem en el següent gràfic, així veiem com de llamps d'una descàrrega són el 32%, però pràcticament sempre tenen 2, 3, 4 més de descàrregues dins del mateix, en aquest cas el mateix llamp. Ho comentem, les precipitacions, quantitats de pluja, sobretot la del diumenge, concentrada a les comarques dels centrals de València i de Castelló, avançant després cap al nord d'Alacant, i amb unes quantitats que arribaven a superar en alguns punts els 50, Castelló, València, entre 15 i 30, Alacant diumenge no va ploure. Anem per províncies per veure amb més detall quin és el que ha plogut. Les més importants han tingut més de 50 a Torís, a la Vall de Laguar, a Xàbia, també a Tossals, quasi vora 50, més de 40 a Godelleta, a Xiva o a Antella. I d'altres valors, així veiem aquestes dues primeres taules, les quantitats més destacables de tot el territori. La següent taula comprovarem també valors que han superat els 30 litres per metre quadrat. A Vallada, a l'Alt de la Creu, més de 40, també a Enguera, Benalí, a Ribarroja, també més de 40, a la Rodana de Vilamarxant, a Silla o a Catadau. I ara veurem per províncies, dades, en aquest cas, inferiors a Castelló, a la província de Castelló, les quantitats des de Villamalur 32, Xóvar 30, fins a Morella, que ha tingut 23, i zones del nord, Vinaròs, Benicarló, és de les zones on menys ha plogut, amb 6 litres. Una miqueta més cap al sud, baixem cap a la província de València, sobretot en les comarques centrals, on va baixar la tempesta ahir de vesprada, i valors des de Bunyol, més de 30 litres, 34, a Demús també 33, a la Vall del Vall de Carrícola, malauradament es comentaren amb acompanyament amb molt granís en algunes zones, Titaguas més de 20 litres, i observen també com Xàtiva tingué 10 litres, Gandia 3. A Gandia no va arribar a ploure de manera destacable, a la zona punts del litoral de la Safor. I cap a Alacant, ja al final també arribaven les tempestes cap al nord d'Alacant principalment, ja no arriba a ploure tant cap a la zona sud, valors de més de 30 litres a Gaianes, Forna tingué 30, Beniarrés 28, valors per damunt de 20 litres a Castell de Castellsopego, i Dénia 11 litres, Callosa d'en Sarrià 9, i observen Sacs 2 o Rojales 1 litre. La situació, com comentem, avui completament diferent, valors ja un dia completament radiant, encara al matí es veien les nuvolades cap a la zona costanera, però un matí més fresc, s'ha notat que han baixat les temperatures mínimes, millor visibilitat, la humitat avui era més baixa, amb el vent que ha bufat fins i tot de mestral cap al nord de Castelló, i observen, este és el granís que encara quedava este matí a la rodalia de Banyeres, fotografia que ens enviava Daniel Cremades. Com comentem, malauradament, caldrà fer el balanç dels danys. I observen els núvols d'avui, un dia completament diferent, més blau el cel, amb bona visibilitat, amb alguns núvols mitjans i alts. Cap a l'interior de Castelló hi havia núvols baixos que tapaven el cel, i les mínimes avui sí que cap a zones d'interior entre 11 i 13, i cap al litoral entre 15 i 18. Encara cap a Alacant s'han mantingut paregudes els últims dies.
En les pròximes hores, el més destacable és la pujada de temperatures. La borrasca, les nuvolades es desplacen ja cap al Mediterrani i oratge més estable i tranquil, tot i que tenim la cua d'un front que passarà demà, però aquest front no és molt actiu. El mapa que mostra la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar ens mostra que passarà en la jornada de demà i l'únic que farà serà bàsicament aportar núvols mitjans i alts. En aquest cas tenim ja en forma de falca l'anticicló i portarà nuvolositat, però el més destacable és la pujada de temperatures. De fet, demà la variació de les temperatures màximes respecte d'avui observen, la pujada pot ser superior als 6 graus. Per tant, demà dimarts és el dia de més calor de la setmana. Les temperatures més altes, les màximes. De matí farà encara fresca i observen la variació prevista en la ciutat de València. Dimarts el dia més alt, després dimecres baixaran les màximes lleugerament i després es mantindran sense canvis amb una lleugera tendència a pujar al final de setmana, però sense pluja. El mapa de símbols ens mostra demà que tenim un matí més fresc, amb núvols alts, vent de ponent de matí, i aquest vent de ponent farà que pugen les temperatures al litoral, entraran les brises de vesprada, però es retardaran una miqueta, valors més alts, i algun núvol en zones de muntanya, però sense pluja. Següents dies, dimecres. Dimecres el que tenim és que baixen lleugerament les màximes en zones del litoral perquè bufarà vent de llevant, que acumularà alguns núvols, però pujaran cap a l'interior, sobretot de nit. Oratge estable, de moment no es veu nova situació de pluges, ni dimecres, tan sols dijous, divendres, fins i tot pareix que el cap de setmana pròxim es manté l'oratge estable. Pas de núvols alts, però poques novetats meteorològiques. També destacar que el vent de llevant sí que bufaria moderat cap al litoral d'Alacant dimecres i dijous. De moment, oratge estable que tenim els pròxims dies, més sol i el dia de temperatures més altes, les màximes més altes que en principi es registraran en la jornada de demà, dimarts. De nit encara l'ambient continuarà fresc. Acabem amb imatges i fotografies. Moltíssimes gràcies. No podem traure totes. La veritat és que molts l'agraïs per les seues fotografies. Si encara tenen imatges, vídeos de les tempestes del cap de setmana, poden enviar-les, que les anirem traurent els pròxims dies. Aquestes són imatges del dia d'avui a Alboraya, celebració dels peixets avui. A Xàbia també un matí ja completament diferent a la vesprada d'ahir. Amb totes aquestes imatges acabem avui l'oratge donant-les les gràcies per les seues fotografies, que recorden es poden enviar al correu electrònic oratge@tuvemediterraneo.es. Algunes d'elles espectaculars en estat real. Este és com ha canviat el cel el dia que havia avui, el matí, i com el tenien ahir. Les nuvolades d'ahir en molts punts van deixar un cel espectacular. Malauradament, els danys també van ser destacables pel que fa al granís. Moltes imatges com aquestes de Guardamar del Segura. Moltíssimes gràcies i que passen una molt bona vesprada.